La zona sud de Reus està cada cop més a prop de viure la seva gran transformació. L'avantprojecte, presentat aquesta mateixa setmana pel consistori reusenc, estableix que una primera fase permetrà renovar el mercat del carrilet i sumar-li nous usos. Més endavant arribarà el torn del trasllat de l'estació d'autobusos, com també de la construcció de nous blocs de pisos i de la creació d'una nova zona verda, allà on ara hi ha l'estació. Els grups de l'oposició han rebut els primers detalls amb els braços oberts. Ara bé, des del Partit Popular manifesten que han quedat molts interrogants rellevants sense resoldre. Ens sorgeixen una sèrie de preguntes, com seria, per exemple, en quines condicions estaran els paradistes del mercat del carrilet durant el temps que durin aquestes obres, i ens inquieta molt també saber per què no es contempla amb aquest avantprojecte els terrenys que es van adquirir per part de l'Ajuntament fa 2 anys per precisament canviar l'emplaçament del mercat del carrilet a un nou lloc, a un nou espai. No? Són qüestions que també preocupen el grup municipal de la CUP, una formació que té diverses esmenes pel que fa al trasllat de l'estació d'autobusos reusenca. Seguim dubtant d'aquest projecte. Per què? Perquè ens semblava bona idea i, de fet, ho vam proposar des de l'inici, el trasllat de l'estació d'autobusos, però considerem que això no és un trasllat, això és un canvi de vorera, d'una illa a la del costat, a part de que es perd molta zona verda. I tenint en compte que aquesta estació és per autobusos interurbans, no té cap sentit que la sortida sigui cap a l'interior de la ciutat, per tant, hauria d'estar ubicat molt més lluny. Vox, per la seva banda, denuncia que aquest primer plantejament no tingui en compte necessitats de millora i manteniment, que, segons sembla, fa anys que el mateix barri demana. Nosotros siempre hemos estado a favor, pero vemos que en el anteproyecto que se ha presentado no consta una serie de cuestiones importantes que se habían planteado. Por ejemplo, el mantenimiento de las actuales fachadas, de los actuales estilos arquitectónicos, actualizados, conservados, pero no cambios a cosas nuevas. Igualmente, una mayor atención y mayor exposición o instalación de servicios médicos, de servicios asistenciales. Está definido, pero no está ni mucho menos concretado. La cap de l'oposició, Teresa Pallarès, ha volgut definir la reforma de la zona sud com un projecte de ciutat, una condició que els porta a exigir que se'ls informi en tot moment del seu avanç. Sobretot, nosaltres el que esperem és aquest respecte institucional pels projectes, que són projectes de ciutat, que no són projectes d'un govern. Aquest n'és un exemple, ve d'un govern i ho continua un altre govern, com ha de ser. El que demanem és aquest respecte institucional, que passi la primera fase, només la primera, que és la informació. Volem la informació perquè nosaltres som responsables també d'aquests projectes a la ciutat. Precisament una informació que tots 4 grups de l'oposició han coincidit que els ha fallat fins ara i que el govern no els ha traslladat amb el marge suficient per treballar el projecte abans de l'anunci oficial.